Benvinguts a l'Aula Ambiental Bosc Turull. Soc en Joan Soler, biòleg, educador ambiental i especialista en autocompostatge domèstic, comunitari i escolar. Per fer el compostatge de cucs o vermicompostador necessitarem el vermicompostador i començarem preparant la primera safata que servirà per acollir els cucs. I aquests materials poden ser fibra de coco, que haurem hidratat i haurem esponjat. Pot ser també fulles seques, humitejades i una mica trossejades, o també fer una base de trossets de cartró tou humitejat. A continuació haurem de començar a alimentar aquests cucs. Necessitarem restes fresques de fruita i verdura, petites quantitats de marro de cafè, també petites quantitats de restes d'infusions o restes fresques també de plantes del jardí o de l'hort. A mesura que aquests cucs van treballant i es va omplint la safata on tenim els primers cucs, periòdicament hem de remoure una miqueta per garantir que té el grau d'humitat adequat i la textura adequada. El que no és convenient és que aquesta massa on hi havia els cucs tingui un aspecte pastós i espès, sinó que ha de ser una cosa ben lleugera i esponjosa. Pel compostatge de bosc necessitarem el compostador i necessitarem també l'airejador, una eina metàl·lica en forma de tirabuixó. Per començar el procés de compostatge de bosc haurem de preparar quantitats importants de restes fresques de fruita i verdura i preveure també restes seques. Poden ser més fines, com fulles seques, herba seca, palla, però també hi ha d'haver una part de restes seques més dures i grolleres, restes de branquillons, tot trossejat, alguna pinya esclafada o també trossos de taps de suro o closques de fruit sec. A partir d'aquí comencem l'ompliment del compostador de forma que puguem iniciar el procés amb l'ajut d'una petita aportació d'un compost ja fet o 2 o 3 grapadets d'una terra de bosc que facilitaran l'arrencada del procés. Amb aquestes orientacions que us hem donat ja podem iniciar el procés de compostatge casolà, un procés natural, engrescador, que permet que les nostres restes orgàniques facin aquest interessant procés de transformació a casa nostra. Obtenim un producte final, el compost, per fertilitzar les nostres terres de cultiu. Per tant, estem sent autosuficients en aquests processos de fertilització que faran que les nostres plantes creixin més fortes, sanes i fer un procés de cultiu natural i ecològic.